L'artista fill de l'Hospitalet de l'Infant, Manel Marquès, va donar al Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant les seves pintures juntament amb alguna documentació. Aquesta donació de béns es va dur a terme en un acte públic a la sala Ferrer Malet el dilluns 20 de maig. Així doncs, Manel Marquès va donar un total de 6 quadres de diferents indrets del poble als anys 80, a més de documentació relativa a la Fundació del Club Nova Llum i a les activitats que s'hi portaven a terme. Ja, des dels primers que vaig pintar a l'Hospitalet, que són la Sénia, l'antic passeig de... passeig, que era un camí dels xalets davant del Loscos, del comandant Jimeno, la Guàrdia Civil. Després hi havia aquesta altra, que és la portalada i el dipòsit de l'aigua de l'Enrique l'Estanc. Allí tenia la granja, que era un lloc que m'agradava, no? I a part, pues, també van sortint coses, i entre les coses que he trobat, pues, hi ha el panó de del Club Nova Llum, la portada de la primera i única revista que vam fer, el Club Nova Llum, què més hi ha? No me'n recordo. Ah, sí, el cartell que vam fer, si es pot dir cartell, de quan vam fer Yerma, que la protagonista va ser la Riola, que va morir, l'Aurora, que va morir pues, fa poquíssim, no? Manel Marquès, des de ben petit, va tenir curiositat pel món de l'art. Sempre m'havia agradat dibuixar i tal. El que passa que, claro, plantejar a la família de voler fer una cosa així era una mica complicat. I un dia pues, resulta que van assassinar el Robert Kennedy i la revista Triunfo va publicar la seva fotografia. I vaig agafar i li vaig fer un retrato. I mon pare es veu que em va veure, que estava fent allò, i se'n va anar cap baix a la mama i li va dir mira, sigui com sigui, el nen ha d'anar a Barcelona a fer Belles Arts. Des del CELI tenen clar el seu objectiu i valoren molt positivament aquest tipus de donacions. La nostra prioritat és conservar el patrimoni, però el patrimoni no són només els monuments, no són només els grans edificis, sinó són les petites coses quotidianes també. I llavors la seva obra primerenca és la que ens ha volgut cedir. Ens els donen propietat, és a dir, no en dipòsit, sinó en propietat. Nosaltres aquests quadres, si ens interessa o ens necessitem, els podem vendre, els podem regalar, podem fer el que vulguem, perquè ell diu, a partir d'aquí són vostres, feu el que vulgueu, evidentment els conservarem. I llavors, de moment, els hem posat aquí a la sala Ferrer Malet, m'espera d'un lloc definitiu on poder-los penjar. Però això de que hi ha la gent que confia en nosaltres el seu patrimoni es desprengui de coses que tenen valor, perquè sembla que nosaltres ho podem apreciar, això. Nosaltres ho agraïm moltíssim. L'acte també va comptar amb un reconeixement en forma de diploma per a totes aquelles famílies que d'una manera o una altra han col·laborat amb el CELI durant aquests 10 anys.